la Andy Károly Morvai, en hongarès, Morvai Károly, perquè sóc hongarès, vaig aprendre català a Budapest fa 40 anys, on després feia recerques sobre el català i ensenyàvem amb altres companys català. Doncs darrerament, els darrers 20 anys, en la regió d'on soc, hi havia 20 països que han sigut independents. I espero que també Catalunya arribi a tenir la seva independència i que això també repercuteixi aquí a la Catalunya del Nord. Que sigui normal que s'ensenya el català per als nens i que s'editi llibres sobre el català i en català.